Bé, bon dia, companyes i companys. Benvingudes i benvinguts, membres de la Comissió Executiva Confederal, del Consell Intercomarcal, del Consell Confederal del País Valencià, de totes i de cada una de les estructures de la nostra organització, de seccions sindicals, de departaments, companyes i companys. L'acte d'avui és un acte que és una peça de continuïtat, de punt i seguit, que emmarcàvem en la cloenda de la 15a Escola d'Estiu de la Confederació Sindical de Comissions Obreres al País Valencià. I la Comissió Executiva Confederal, en primer lloc, vol agrair la disponibilitat del nostre secretari general, que varen comprometre la seva presència en la cloenda de l'escola d'estiu, que l'hem mantesa en un context que és més exigent per a les agendes i per a tot el món, i per això hem canviat un poc el format de la tradicional i habitual cloenda de l'Escola d'Estiu Confederal. Una escola d'estiu confederal que anomenàvem Comissions Obreres, un projecte comú i compartit. El previ de l'escola, a través dels fòrums, a través de la participació en la plataforma virtual de delegades de delegats, d'afiliats i afiliades, de responsables sindicals, ja ens indica que tenim coses que fer, que tenim camí per a recórrer i que tenim que continuar aprenent i creixent en esta organització, que no sols és útil per a afiliats i afiliades, delegats i delegades, sinó que és decisiva per al conjunt de treballadores i treballadors d'aquest país. I fem afirmacions i comprometíem voluntats. I l'afirmació que en tot el treball previ que es va fer a l'escola d'estiu i en el transcurs de l'escola d'estiu, expressat en les ponències, en les discussions i en les aportacions de dones i d'homes, comprometíem en la participació i en fer participar l'estratègia més important, més transcendental i més transformadora que té aquesta organització per a canviar situacions i alcançar objectius. Comprometíem i afirmàvem discursos integrals i integradors, com a eix de seny de comissions obreres, de dones i d'homes, en un discurs global i transversal. I ho fem en una època i en un context de profunds canvis que es manifesten en el món del treball, que es manifesten en les relacions laborals, en les condicions i en les aspiracions socials i cíviques. I diem que l'aspiració fundamental d'esta organització era i és en el present i serà en el futur una organització per a organitzar drets, voluntats i aspiracions de treballadores i treballadors que es manifesten en interessos clars i concrets. I així tenim que dir, companyes i companys, no som nosaltres els que hem canviat en els nostres interessos ni en les nostres aspiracions. Són altres
és que han canviat en la seva voluntat de, mitjançant el diàleg, mitjançant la concertació social, adquirir compromisos de major benestar social, de major cohesió i d'una societat respectuosa. A hores d'ara, i en el calendari que tenim per davant, no són moments ja per a fer cap explicació de contingut. Jo crec que les claus que ens donarà el nostre secretari general en la seva intervenció posen molt a les clares quin és el missatge clar, curt, nítid i concret que tenim que portar al si de les empreses, en els milers i milers de centenars d'empreses que tenim que visitar, de que el que n'hi ha en joc a hores d'ara és un model o un altre. Un model per a la negociació col·lectiva que té una relació d'aspiració integral i integradora i de caràcter col·lectiu a un model individual. Un model que està sustentat en noves aspiracions d'assolir nous drets front a un altre que el que planteja són incerteses i precarietats. Un model que es sustenta en la participació front a un model que està configurat per a l'arbitrarietat. Un model de relacions laborals de negociació i de participació front a un model d'avasallament i d'imposicions. Un model de protecció front a un model de precarietat. No cal que repetim moltes més reunions d'estructures. Tenim a la nostra organització encarada, enllestida i engrasada. El que correspon, el que s'espera d'esta organització és que estiga a l'altura decisiva d'esta baralla que no deixa de ser una baralla tremendament ideològica. I per a això, la Comissió Executiva Confederal del País Valencià diguérem